L'Aplec de la Salut a Valldoreix és una festa tradicional i volgudíssima per la gent de casa nostra, del nostre poble, on s'hi apleguen totes les nostres entitats. Comença amb jocs infantils, a continuació la Coral Harmonia ens regala amb les seves veus, amb la participació de totes les entitats, doncs hem fet el concurs de billes per part de l'Associació de Propietaris, hem ballat sardanes. I jo crec que el que és evident, no cal dir que hi ha hagut molta gent, aquí veieu només la gent que s'ha quedat a la paella, que crec que són més de 200 persones, que a més s'han entregat els premis de l'Associació de Propietaris a les 3 millors, totes eren molt bones, i evidentment jo crec que l'element principal d'aquesta festa, a part de la voluntat de plegar-se per celebrar en un lloc tan bonic com és la Salut, aquesta festa ha estat que el dia ens ha acompanyat, ha fet un dia esplèndid i a més l'aprofitarem fins que es faci fos. Hay una cuestión yo diría como es de amor a la tierra, ¿no? Es decir, que somos parte de la raíz de donde nacemos, ¿verdad? Entonces pensando en eso ocurre una canción. Qué difícil cantarle a tierra madre que nos aguanta y nos vio crecer, y a los padres de tus padres y a tus hijos los que vendrán después. Si la miras como a tu mamá, quizás nos cambie la mirada y actuemos como el que defiende a los suyos y a los que vienen con él. La raíz de mis pies yo sentí, levanté la mano y vi que todo va luego, que todo es un ciclo, la tierra, el cielo y demás. Como el agua del mar a las nubes va, llueve el agua y vuelta a empezar. Oye, grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. Grite, grite, no lo ves, va muriendo lentamente, mamá tierra, mother earth. No se trata de romper ventanas, ni farolas, ni de cara, mejor romper conciencias, se equivoca. Avui estem aquí a l'Aplec de la Salut per recollir signatures pel dret de decidir. El dia 25 del mes passat vam constituir la Plataforma pel Dret de Decidir de Sant Cugat i aquesta és la primera acció que fem de sortir al carrer a recollir signatures. Tenim en programa de fer-ne tot un seguit de recollides, tant amb entitats com amb actes de tipus general que es facin a Sant Cugat i a Valldoreix, naturalment. I avui doncs, hem aprofitat l'ocasió d'aquest aplec tan magnífic per venir a fer la recollida aquí. El dret de decidir, el que fa en aquestes signatures, el que es fa és cada persona demana al Parlament de Catalunya que a la vegada presenti una demanda que demani al Congrés dels Diputats espanyol, a les Corts espanyoles, que faci una llei que ens permeti fer consultes aquí, és a dir, descentralitzar la competència que ara només pot demanar el govern de l'Estat, que els governs locals i el govern de la Generalitat pugui fer consultes sobre els temes que siguin de la seva competència. Tiempos atrás yo de décadas degradando, ya mamá reclamó, se la paga la llamó, se la venden hoy, de lo que fue a lo que soy, siempre magnifican sus latidos muy, llaman, llaman.